Hola, Bookmaniàtics! Soc la Judit, de la llibreria Bookman, i avui us portem un nou contacontes d'un àlbum preciosíssim que es diu El venedor de felicitat. És un àlbum que és una faula sobre la felicitat carregat d'humor i moral que estem segurs de que us encantarà. L'escriptor és en David Cali, que és un escriptor d'àlbum infantil i juvenil que a nosaltres ens encanta. A la llibreria sempre hi podreu trobar llibres com Malena Balena, o n'hi ha dos de molt divertits que té que es diuen No he fet els deures, per què? He arribat tard, per què? Sí, ara recordo un que es diu Els Bacon Brothers, que també és xulíssim. I llavors l'il·lustrador és en Marco Somà, que ha rebut molts premis, és bastant reconegut i com podeu veure a la portada i anireu veient al llarg del llibre, fa unes il·lustracions delicioses, delicades, precioses, que us encantaran. Doncs anem a fer aquest contacontes. Sempre arriba amb una furgoneta tronada i espetegant. De lluny, tothom sap que és ell per la campaneta. Dring, dring! És el senyor Colom, el venedor de felicitat. Però què dius ara? La felicitat es ven? Oh, i tant que sí, en un pot petit, gran o familiar. Mita'l! El senyor Colom aparca la furgoneta i va a veure el primer client. La senyora Guatlla n'agafa un pot gran per compartir amb els amics el dia que vinguin a sopar. La senyora Cargolet, en canvi, en compra un de petit, perquè no es pot permetre el gran. La senyora Mallarenga en compra un paquet de 6, perquè té molts fills. La senyora Puput se'n queda una dotzena d'embolicats per regalar-los per Nadal. El senyor Mosquiter prova de regatejar-li el preu perquè ell, de feliç, ja ho és, però igualment en voldria un potet, per si de cas. Ara bé, el senyor Colom es planta. Res de descomptes, la felicitat no és cap saldo. També hi ha qui no en vol de felicitat, com ara el senyor Estornell, que és un artista, o en fi, això es pensa, i té por que li faci perdre les aspiracions. Ja se sap, els artistes una mica infeliços ho han de ser. I encara més, n'hi ha que en voldrien, però no en compren per principis. La felicitat en un pot, quina bestiesa! Exclama el senyor Faisat. Però més tard n'encarrega un parell per internet. I qui falta? Doncs encara hi ha la vella senyora Pit-roig que, amb els pocs cèntims que té, en compra un potet petit pels nets, que no se sap mai què regalar-los perquè, pobrets, ja tenen de tot. Com que ja ha acabat la ronda, el senyor Colom puja altra vegada a la furgoneta i vet aquí que, quan se'n va, n'hi cau un potet a terra. Se'l troba el senyor Ratolí, que el recull. El senyor Ratolí se'n va corrents cap a casa amb el pot. L'obre i descobreix que està buit, igual que tots els altres. Llavors, el senyor Ratolí se sent molt i molt feliç. Un pot buit és ben bé allò que volia. I ja està, aquest és el conte del venedor de felicitat. Esperem que us hagi agradat i ens podeu visitar a les nostres xarxes socials i el canal de YouTube per veure més ressenyes i contacontes. Fins la propera!